Divendres 5 de març. Bona tarda. Joan Margarit Consarnau és el poeta que ens va deixar aquest passat mes de febrer. Tal com ja us vàrem dir, tot aquest mes de març ens acompanyaran els seus poemes. Serà la nostra particular manera de retre-li un petit homenatge i de donar-li les gràcies per tota l'obra que ens ha deixat. El poema triat per avui, Estimar és un lloc. Assegut en un tren miro el paisatge. I de sobte, fugaç, passa una vinya que és el llampec d'alguna veritat. Seria un error baixar del tren perquè llavors la vinya desapareixeria. Estimar és un lloc. I sempre hi ha una cosa que m'ho desvela. Un terrat llunyà, aquella estrada buida d'un director d'orquestra només amb una rosa i els músics tocant sols. La teva cambra quan s'alçava el dia. Per descomptat, el cant d'aquells ocells al cementiri, un matí de juny. Estimar és un lloc. Perdura el fons de tot. D'allí venim. I és el lloc on va quedant la vida. Bé, això és tot per avui. Moltes gràcies. Fins dimarts i a reveure.